Acaba de guanyar el premi del concurs d'arts visuals, Premi Miquel Casablanca 2010. Clar, és una intervenció que aquí va portar molta polèmica i que en el general es creia doncs, que això que deies, no? Que era una consultada, que no sé què, sí. I resulta que li donen un premi. Clar, llavors, la gent de Cardedeu potser no? És acabat una mica estorada, en plan, com pot ser que allò guanyés un premi, no? Vol dir que no s'acaba d'entendre o... La Lúcica també un dia va dedicar l'últim dia de la seva exposició a explicar el seu projecte i a explicar tot el que havia recollit, cosa que hi havia quatre gats, també dir-ho. Els altres han anat fent altres intervencions, no sé, l'Enric va fer un DVD com a final, no? La Sílvia està fent un blog i el Raül també acabarà fent un blog, que no sé si cal presentar públicament, si han de venir quatre gats, també t'ho dic. Perquè tanta insistència, ens s'ha d'explicar... Bueno, tu m'estàs... Aquest noi m'està explicant com funciona la càmera, si l'ha enxufat, si l'ha gravat... Jo confio que estic sortint guapíssima. Tu m'has explicat que aquest micro va amb un cable que s'enxufa allà, o sigui, els detalls. Si a mi no em dius ara com estàs, Anna, i què tal, i què fas, perquè t'he d'explicar, no sé, les meves classes jo arribo i passo llista... Home, em sembla que... I els detallets, no? O sigui, jo penso que també hem de ser una mica... hem de tenir confiança, primer, de tot, no? I si una cosa jo no la sé, que moltes no la sé, o callo, o no m'interessen, i ho sé, i sóc un analfabeta en aquell camp, o si m'interessa ho pregunto, i m'informo, i estudio, però en un moment, en una xerrada d'un sol dia, no entendran què pretenem, no?, amb aquest cicle d'intervencions. Clar, però el problema està en que des de l'administració tampoc es confiï, no? Això és perquè el que si em sap greu. Ho comentaves perfectament, no? Que sí, la gent sí. de Cardedeu doncs, pot tenir una opinió o una altra molt respectable, sí, sí, però evidentment qui mana, diguem-ne, si ja no confia en el projecte en general, sí. Evidentment la gent diu, a més, si l'Ajuntament i el Museu diuen això, és perquè realment allò no valia la pena, sí. No? Això jo penso que... és un error. Jo em sento fatal i el Raül es va sentir superdolgut, no? Quan ens van dir s'ha de treure el dia tal, cosa que algú de l'Ajuntament no sabia. Llavors ja es van fer el seu equip de govern, vam fer una reunió, tot un rebombori. Ho ha de treure llavors el dia qual, uns dies més avall, perquè teníem una activitat prevista, doncs, bueno, que era una... Ja que ningú escrivia res, doncs vam decidir fer una acció, Action Painting, torna-li a dir que també això ja ho feia Jackson Pollock, així que no inventem res, com embolicar una capella, que Cristo també embolica edificis i tampoc no inventem res, però quan algú fa aquarela tampoc inventa res, perquè l'aquarela com a tècnica ja existeix. Ara, cadascú li pot donar una línia i un estil diferent, no?, a cada tècnica. Així que també el cuento de que no inventen res també és molt discutible. Però seguim el tema que parlàvem. El que em sap més greu és això. Llavors jo penso que això no... A més, d'una manera molt, molt poc directa, no?, que molt n'ha donat la volta, però... I sap greu, això sap greu, però... És censura, llavors no diem, vale, ho traurem, no direm pas no ho volem treure perquè no cal, i a més ja ens va bé, ens va de conya pel projecte, o sigui, la mateixa cosa que no preveiem ens va de conya, i aquestes cartes també les tenim, la carta dels veïns que van presentar a l'Ajuntament, la del museu, o sigui, tot això tot és elements de procés de treball que ens van també bé, o sigui, dona-li la volta a tu també, no?, si ets llest, i això vam fer, doncs tenim tot enregistrat, però esclar, no ens hem quedat callats, eh? Jo no m'he quedat callada i he anat a veure l'Associació de Crítics de Catalunya, l'Associació d'Artistes Visuals de Catalunya, i ells també a les seves webs han explicat que a Cardedeu s'ha comès un acte de censura, perquè això és un atemptat a la llibertat d'expressió i de creació, i això no es pot fer. O sigui, hi ha un codi de bones pràctiques que existeix fa uns anys i ara estan anant pels museus, pels centres, galeries d'art, on... perquè clar, el treball de l'artista és molt complicat. O sigui, tu qualsevol li pot dir... Treu aquest drap, o sigui, treu aquesta pintura. A mi també m'ha passat, que m'han tret coses d'alguna exposició, això fa nosa, bueno, no es respecta gaire el treball dels artistes, a menys que no siguin superfamosos, però això ja és molt complicat, no? Llavors, clar, aquí, doncs s'ha dit, i ho direm, i ho hem dit a tot arreu, llavors el diari també ho ha dit, i gràcies al 9-9, que penso que han fet les notícies molt clarament, i gràcies a vosaltres també, a la tele, o sigui, als mitjans de comunicació, no? Perquè també podríem dir és igual, doncs tanquem. I des de l'Associació d'Artistes Visuals també em va dir, home, és un acte de censura i si dius, i si claudiques, estàs, d'alguna manera, adoptes una actitud conciliadora, però el que fas és frivolitzar el teu treball. Per tant, jo defensaré aquests quatre nois, més que si fos el meu propi treball, perquè ens l'hem currat molt i encara que no ho sembli. I he de dir que hi ha una part bueno, que hem treballat moltíssim amb el Manel Clot, que és crític d'art, comissari d'exposicions i professor d'art contemporani, que penso que
és la persona que més sap d'art contemporani, hem treballat amb ell des del principi, per grup, individualment, a la qual cosa vol dir que no hi ha qui un invent de poso un drap o poso un fil perquè em surt d'aquí, o sigui, no, tot ha estat molt pensat, no? Per tant, acabes aquests 2 anys de comissariat, acabes una mica de mal gust. Acabo i dic menys mal que s'ha acabat perquè he patit. Sí? Hem treballat molt i tant amb la Luz per una banda que ha sigut sempre molt intens, en tots els sentits, i m'he implicat molt. Jo penso que he sigut una comissària que m'he implicat molt. Primer perquè no soc de comissària. No sé si soc alguna cosa, artista, professora, comissària, és igual, soc el que hagi de ser, però jo m'he implicat moltíssim i sobretot els he respectat el seu treball i bueno, alguns m'han donat més joc que d'altres, la Luz ja tira sola, ja es veu, ella no era la primera exposició que feia, era ella la que tirava més el carro, no? Els altres potser han costat alguns d'una manera, bueno, cadascú també depèn del temps que ha tingut amb la seva pròpia exposició, no? I torno a dir que, clar, per mi, la idea dels ballers és molt important, perquè és aquest... Després que els he tingut a l'institut durant 2 anys, què he fet? Doncs ara puc recollir i puc veure què és el que he pogut acabar fent amb aquests estudiants, no? I de Ballera cada any en tinc carretades de 70 alumnes a l'any de primer que se'n van i acaben i se'n van a fer belles arts o disseny o el que sigui, són Off Ballera si volen. I Off Ballera és aquesta relació que hi ha entre nosaltres, no, que podem seguir creant. Per tant, podríem dir que com a projecte i et sents satisfeta, però molt bé, sí, sí. La part més de l'administració... Em sap greu que sí, que l'Ajuntament no ha entès i penso que doncs, no es mereix, bueno, que diguin que Cardedeu està amb l'art no vigent llavors, clar, perquè si estan de part dels que no ho entenen, no, que no anem de tan moderns, que jo també em sap greu perquè semblem, no sé, allò, un poble tan així. Tant que a darrere podem dir que jo sí. Quiero y no puedo, no en art contemporani. Es veu que sí, perquè jo no pensava que no, però es veu que sí, i es veu que això ja, bueno, ja m'han explicat altres companys que fa 20 anys ja passava en aquestes coses, però ara, ostres, per favor, no, estem en una democràcia, no sé, jo, si a mi no m'agrada una cosa no faig que la treguin. Primera perquè no tinc temps, perquè tinc tanta feina que jo no tinc temps d'anar allà a dir cada dia que treguin allò, no? Jo trobo que clar, no ens hem sentit gens ajudats, o sigui, no han confiat en nosaltres i no han fet la seva part, perquè jo sí que he fet la meva part, no? Si ells volen posar una pedra, un llençol, el que sigui, jo soc també responsable d'això, per tant, per això estic aquí explicant i diré el que sigui i faré el que sigui, però els altres una mica, el més fàcil, no? Mm-hmm. Fer cas als que molesten més. Molt bé, moltes gràcies per haver vingut avui, Anna Estany, sobretot per la teva sinceritat i perquè crec que ha quedat bastant clar tot plegat. Moltes gràcies i fins la propera. I a vostès, doncs, molt bona nit i ens tornem a trobar el dilluns que ve un altre cop amb l'entrevista d'actualitat. Que vagi bé. Bona nit.